15 anys, li agrada la música i cuinar, però quan es posa el banyador es transforma. És Marian Polo, nedadora paralímpica. Es va formar al Club Natació Badia, on en rep avui. Des d'aquest any s'entrena al CAR de Sant Cugat. Acumula medalles d'or de campionats de Catalunya, d'Espanya i els europeus de la joventut disputats a Croàcia al 2015 i ha format part de l'equip espanyol que va participar als Jocs Paralímpics de Rio de Janeiro. Marian Polo, gràcies per rebre'ns. Gràcies a vosaltres. Com vas començar a nedar? Doncs la veritat és que jo tinc dos germans grans que van començar a nedar i llavors quan jo era petita els meus pares també m'hi van apuntar i a mi també em va agradar i vaig continuar. Com et sents quan ets a l'aigua? Doncs em serveix per desconnectar i em sento molt bé i és que no es pot explicar. Quan vas veure que destacaves? Doncs la veritat és que jo no em veig molt que destaqui, sinó que era més la gent que m'ho deia i fins aquest any que quan vaig anar als Jocs sí que m'ho vaig començar a creure una mica més. Sabem que tens limitacions a la vista. Quines concretament? Doncs jo tinc una discapacitat visual, que tinc dues malalties que són el nistagmus, que és això de que se'm mouen els ulls, i el albinisme ocular. Aquestes dues malalties les tinc de naixement, que són el que em provoquen la baixa visió, i a més tinc hipermetropia astigmatisme, que és el que em corregeix les ulleres. I això a la piscina com t'influeix? Doncs influeix a l'hora de seguir la línia del fons de la piscina per anar en direcció recta i no fer esses, o a l'apropar-te a la paret per fer el viratge. És on més influeix a l'hora de veure la paret i saber quan has de girar i poques coses més. I a fora de la piscina t'han fet sentir diferent algun cop per aquestes limitacions a la vista? Doncs jo, per sort, he tingut sempre uns companys i amics que mai m'han fet sentir diferent a ells, però sempre et trobes amb gent que en alguna situació sí que et fa sentir diferent, però jo he après a passar d'aquestes coses i seguir endavant. Creus que la gent entén què és la diversitat? Pues jo, sincerament, crec que no, que sí que és veritat que ara hi ha més gent que ho intenta entendre o que ho entén, però encara falta molt perquè tothom entengui aquest concepte. Quines coses creu que s'haurien de canviar a la nostra societat per fer més fàcil la vida a les persones amb dificultat a la vista? Doncs jo crec que s'hauria de donar a conèixer més a la gent que no només existeixen persones amb ceguesa total, sinó que també hi ha persones que pateixen una deficiència visual que no és tan fàcil detectar-la com a una persona cega, ja que porten el gos guia o el bastó, i nosaltres que tenim baixa visió i no és tan fàcil veure-ho, doncs crec que també seria bo que la gent sapigués que també hi ha persones que també tenim aquest problema i no és tan fàcil adonar-se. Què t'ha portat a tu la natació? Principalment practicar esport, també conèixer molta gent nova i fer molts amics, i també molts moments quan he anat a campionats internacionals i molts moments i molts records que els tindré per tota la vida. Com et vas sentir quan vas guanyar les 4 medalles d'or dels europeus de Croàcia? Doncs la veritat és que va ser una sensació nova per mi, perquè a l'hora de pujar a recollir la medalla et ficaven a l'himne del teu país i sí que allà sents que estàs representant el teu país i et sents orgullós del que fas i de la recompensa que reps. Va ser l'esportista més jove de l'equip espanyol als Jocs Paralímpics de Rio. Com va ser l'experiència de joc? Doncs va ser una gran experiència on sobretot vaig aprendre moltíssim de tot, vaig disfrutar moltíssim. És una experiència inolvidable que vaig viure molts moments i records inolvidables i que això ja ho he viscut i que ho tindré sempre per mi.
vas compartir equip amb Teresa Perales, un mite de la natació. Quins consells et va donar? Sí, ella és una gran nedadora paralímpica i també com a persona és una gran persona que pots aprendre molt amb ella. I ella sobretot em va dir que aprengués molt de tot, que em fixés en tot i que sobretot disfrutés, que era molt jove i eren els meus primers jocs. Tu has començat a nedar més aviat que ella. Et veus amb cor de superar les seves 26 medalles paralímpiques? Això és una cosa molt complicada, arribar al seu nivell i aconseguir el que ella ha aconseguit, però bueno, no hi ha res impossible. Què és el que et motiva per superar-te? Doncs és superar-me a mi mateixa, és una lluita amb tu mateix, la natació, i quan arribes a complir el teu objectiu, ficar-te en un de més complicat i així anar complint objectius més difícils a la teva vida. Durant els Jocs Paralímpics tothom està pendent de vosaltres, però després teniu poc protagonisme. Per què? Doncs la veritat és que sí, els esportistes paralímpics no estan igual considerats, diguéssim, que els olímpics, perquè als olímpics sí que se'ls dona més repercussió quan acaba i els paralímpics no tenen la mateixa repercussió que els olímpics, cosa que hauria de canviar, que ara està canviant una mica, però hauria d'arribar a estar al mateix nivell. És molt complicat i no crec que arribi mai a estar igual, però seria l'ideal. El teu gran objectiu és els Jocs de Tòquio 2020. Sí, la veritat és que el nostre gran objectiu ara, després dels Jocs de Rio 2016, serien els Jocs de Tòquio 2020, però també és veritat que ara a curt termini l'objectiu d'aquest any és el Mundial de Mèxic a l'octubre de l'any que ve. Sabem que des d'aquest any en tenen el cas de Sant Cugat. Has notat el canvi? La veritat és que sí, que hi ha bastants canvis, uns que es noten més i uns que menys, però un dels grans canvis és que entrenaré quasi el doble d'hores que entrenava l'any passat. També faré gimnàs, que aquest any no en feia quasi, i pocs canvis més, però suposo que seran per a bé. Com és un dia habitual de la teva vida? Quantes hores entrenes? Doncs un dia habitual meu és aixecar-me a les 6:30 o així, llavors preparar-me i tot i marxar cap al car, i a les 8 menys quart fins les 9:30 fer un entreno al matí a l'aigua, després a les 10 anar a classe i sortir a les 12:30, i llavors 3 dies a la setmana faria gimnàs, després a les 3:15 tindria classe fins les 6 menys quart i a les 6 aniria un altre cop a l'aigua. I 2 tardes a la setmana no tinc entreno, així que serien per estudiar. Sabem que t'agrada molt la música. Què escoltes abans de competir? Doncs la veritat és que no tinc un grup o una cançó concreta, sinó que escolto alguna cançó del moment que em motivi i que sigui així animada i ja està. Vols demanar un desig per futur? Doncs la veritat és que desitjos en demanaria molts, però un dels grans desitjos seria arribar als Jocs de Tòquio 2020. Esperem que es compleixin tots els teus desitjos. Gràcies per l'entrevista. Gràcies a vosaltres. Some go, some